La mutualitat vetlla per la salut de 155.099 mutualistes. Els nostres jugadors disputen 198.229 partits l'any, augmentant el risc de lesió. Durant 2017 s'han fet 1.477 intervencions quirúrgiques. 488 accidents han necessitat de transport medicalitzat. Només a la seu central de la mutualitat s'han fet 21.604 visites mèdiques. Enguany s'han fet 8.170 proves diagnòstiques. Un total de 4.335 ressonàncies magnètiques nuclears, 285 TACs, gammagrafies òssies 99. Els nostres assegurats han requerit 103.668 sessions de rehabilitació per la seva recuperació. Les lesions més freqüents es produeixen a les cames, les més greus al cap. Les fractures i el trencament de lligament són les més serioses. La més greu, el trencament de lligament creuat anterior. Aquest any s'han operat 624 lligaments creuats anteriors. Estadísticament, les noies es lesionen més que els nois. La Federació Catalana de Futbol subvenciona aquesta despesa extra del futbol femení. La figura del readaptador és indispensable per la tornada al futbol dels nostres lesionats. La mutualitat prepara els readaptadors del futbol català, amb un professorat d'altíssima qualitat. Aquest any hem fet el quart curs de readaptadors al CAR de Sant Cugat. Els primers auxilis poden salvar una vida a un terreny de joc. Començar des de petits a prendre consciència d'aquest fet és fonamental per la mutualitat. Per això, la Creu Roja va impartir les pràctiques bàsiques amb els nens i nenes de Calafell. Nens i pares de la comarca van familiaritzar-se amb aquests tallers. Per afrontar amb èxit una lesió, és molt important conèixer-la. Els metges de la mutualitat expliquen en 28 vídeos les principals lesions del futbol. La lesió, el tractament, la rehabilitació, la readaptació i la tornada als terrenys de joc. Aquesta eina vol ser una ajuda per una bona recuperació. Divulgar una informació mèdica solvent és un valor de la mutualitat. Difondre el missatge que els esportistes sans no patiran una mort sobtada és necessari. Un electrocardiograma o una prova d'esforç evitaria aquestes pèrdues d'esportistes. La mutualitat continua treballant per la formació del futbol català. El proper objectiu, la prevenció de lesions.